La sala d'actes del Museu de Granollers s'ha quedat petita per rebre el jutge Santi Vidal en un acte organitzat per Òmnium Cultural. El també senador ha defensat que el procés està més viu que mai, però també ha posat deures a tots els partidaris de la independència. Ens queden només un any, pràcticament. Jo demano un últim esforç, consistent bàsicament en que la gent, sobretot, mantingui l'optimisme, mantingui la sensibilització i la il·lusió, i que, a més, parli, com deia el Pla, amb els amics, coneguts, saludats i familiars, per explicar-los el que jo els explicaré avui aquí. Què estem fent exactament, què ens queda per fer i quines seran les conseqüències si guanyem el referèndum que això tindrà per millorar la vida i la qualitat del servei democràtic d'aquest país. Alhora, Vidal ha demanat paciència per fer les coses al ritme que diu que toquen. Ja sé que hi ha gent que té pressa, però les coses s'han de fer ben fetes, s'han de construir amb uns fonaments sòlids i puc garantir a la gent que de cara al mes de juny-juliol, tant com va prometre el president Puigdemont, ho tindrem tot preparat per poder convocar de manera absolutament legal, d'acord amb una llei, la llei de transitorietat jurídica, que haurà aprovat aquell mateix mes el Parlament de Catalunya. El jutge també ha assegurat que ja comptaven amb la judicialització del procés que creu que ha fet Espanya, però ha reconegut que no sap si això ajudarà o no a la causa independentista. Tot i això, s'ha mostrat convençut que en els pròxims mesos l'Estat farà un pas endavant pel diàleg.